quasi m'agarra un atac, redei, mira quines cries m'ha trobat per ahí, que ja fa temps que existeixen, però jo no les havia vist, redei, cries en sabor a paellonar, redei, això com ho han fet? Han agarrat, han tirat mà de quereguilletetes, ho han partit, i què? Han fet aixina? Li ho han passat al paello quan ja la gent se ho ha menjat o mentre se ho està menjant, i ho han fregit després dins del saquetet de cria, redei. Aixina, una crilla darrere de l'altra, i ja tenim crilles sabor a patata, a paella, redei, volia dir, a paellonar. Redei, quasi m'explota el cap. També ha vist que hi ha crilles sabor a huevo frito. Diu, mireu, ahí està el paquetet. Veus? Sabeu que han agarrat un ou com estos d'ací? Han agarrat un ou, li han passat una crilla per ahí y ya está, ya tenemos patatas con sabor a huevo. Redei, no saben lo que inventar, tat. També han tirat mà i han fet crilles sabor a berberecho. Pareix, que han obert una llandeta d'això de berberecho i han tirat dins les crilles, la trauen, la fan fregit i ja tenim patates sabor a berberecho. O aperitivo, diu, també, sabor aperitivo. O també han tirat mà i han fet sabor a steak, sabor a trozo de carne a la brasa, pareix, com apareix ahí en la imatge. Redei, quasi m'agarra dolor de cap, en totes aquests invents nous que fan i moderns. Així n'acabarem en el planeta ràpidament. Ara diu que han fet crilles sabor a paello, redei, a veure si algú m'envia un saquet d'ixes a Alemanya per provar-ho, perquè això jo no sé si no m'ho puc creure, que faig a sabor a paella, jo no m'ho puc creure, però bé, a veure si algú m'envia un paquetet per provar-ho. Bé, vostè, si algú vol un vídeo privat per regalar-ho per una empresa o algo, www.miquelserrano.com. Redei la gent, crilles sabor a paello, lo que me faltava. Vei.